Federació de Productors de Moluscos del Delta de l'Ebre, FEPROMODEL, és una associació sense ànim de lucre que agrupa les tres associacions de productors de musclo i ostra de les badies del Delta de l'Ebre. Un dels objectius de la federació és la promoció i donar a conèixer els productes de l'aqüicultura del Delta de l'Ebre, el musclo i l'ostra, que es produeixen a les badies dels Alfacs i Fangà. Els nostres productes els podeu trobar a supermercats Bon Preu i Esclat, a Mercabarna a l'Esemar i a restaurants com ara Sala Gran de Llofriu a Girona. El nostre compromís és poder oferir als nostres clients el bo i millor dels productes del Delta de l'Ebre, el musclo i l'ostra.